El món de l'FP s'ha donat cita aquest dimarts a l'Auditori Municipal per reflexionar sobre la seva situació a Terrassa, analitzar les repercussions que tindrà la indústria 4.0 a les empreses locals i concretar les oportunitats i els reptes que suposarà. Ha estat en el marc de la 17a jornada de la formació professional. I és que la digitalització està comportant importants canvis en l'activitat econòmica i està accelerant l'avenç tecnològic. Crec que podem compartir la visió del que anomenem indústria 4.0 com un dels principals reptes econòmics i una de les grans oportunitats de futur per a la nostra societat, és a dir, pel país i per la ciutat. Això implica estar molt atents a un canvi que afecta les necessitats de treballadors i treballadores orientats cap a aquesta indústria que s'estan situant com un dels perfils amb més demanda. Una de les primeres intervencions de les diverses ponències que ha inclòs la jornada ha servit per conèixer l'impacte laboral de la indústria 4.0, posar de relleu la seva importància i implicar les empreses de la ciutat en aquesta nova metodologia. Parlem d'indústria 4.0 quan parlem de digitalització de la indústria i això vol dir la utilització d'una sèrie de tecnologies que permeten que la indústria sigui més ràpida, més flexible, que sigui més productiva. Estem davant de la quarta, d'això que s'anomena la quarta revolució industrial, aquest és un terme popularitzat pels economistes alemanys, i no és exagerat perquè veritablement estem davant d'una situació veritablement revolucionària. En definitiva, s'ha volgut desdramatitzar l'impacte laboral de la indústria 4.0 pel grau d'automatització que suposarà per a determinats llocs de treball. Els experts auguren que l'impacte serà positiu perquè es crearan nous perfils i d'altres es transformaran. Per aquest motiu, l'FP té un paper clau per potenciar i millorar la formació per facilitar aquesta transició.